3 minuts i seran 3 quarts de 7 de la tarda. A Catalunya Directa anem fins a la C-55 al Bages, que és una de les carreteres amb més sinistralitat d'Espanya. Cada dia hi circulen més de 38.000 vehicles i hi ha sovint accidents. Per això hi tenim en Sergi, perquè ens expliqui quina és la situació d'aquest tram de carretera i d'aquesta zona tan conflictiva. Bona tarda, Quim. Doncs mira, en el tram on ara mateix ens trobem, que és a Castellgalí, aquí al dia hi passen 31.000 vehicles. Respecte a les xifres de l'any anterior, del 2016, enguany han augmentat un 50% els accidents en aquesta carretera, en la C-55. La plataforma No Més Morts C-55 en demana des de fa anys el desdoblament fins a Casals. Per què demaneu aquest desdoblament? Creieu que seria la solució, com s'ha fet en altres carreteres com l'eix transversal? Pues sí, creiem que seria l'única solució per aquesta via, perquè, com molt bé dieu, el trànsit pues, provoca accidents. Amb la mitjana que s'ha col·locat, els accidents no són tan greus, però continuen a haver-hi, com heu dit, més del 50% més que n'hi havia abans. A més, això és degut a la quantitat de vehicles que arriben a passar. Aquí passen uns més de 31.000 vehicles. Si ens acostem més cap a Manresa, n'arriben a passar més de 38.000 vehicles. Aquestes xifres han augmentat molt respecte a aquestes xifres són de l'any 2016, que és les últimes que tenim del Servei Català de Trànsit i de la Conselleria de Territori. Han augmentat, tot i que l'autopista C-16, que és la paral·lela a aquesta C-55, s'han establert unes bonificacions des de la Generalitat que sembla que són insuficients, insatisfactoris, perquè el trànsit de la C-55 ha augmentat encara més. Efectivament, és que ha augmentat més el trànsit a la C-55 que el trànsit a la C-16, perquè amb les dades que tenim d'UTEMA, del setembre del 2016 al setembre del 2017, el total només han augmentat uns 1.400 vehicles i en canvi aquí doncs, estem parlant de que hi ha trams que han augmentat més de 2.000 vehicles. O sigui que amb les dues bonificacions veiem que no hi ha una solució factible. Fina, hem acompanyat un taxista i també hem estat amb una víctima d'aquesta carretera de la C-55 en el tram que va des d'Abrera fins a Manresa. He quedat amb el Carles, que és taxista i usuari des de fa 20 anys de la C-55. Suposo que aquí has vist de tot. Sí, sí, d'accidents aquí és que te'n podria explicar a l'alçada d'un campanar. Inclús veure gent que ja ha perdut la vida davant meu també ho he pogut veure. I trobar-me amb retencions i cues i perdre hores i hores, les que vulguis. Entrem en un tram d'obres. Actualment, què estan fent aquí? És la implementació, diguéssim, d'una mitjana de formigó que separarà els dos carrils. Aquestes mitjanes no eviten que hi hagin d'altres tipus d'accidents. Estem en un tram de corbes. Dia i nit, amb poca il·luminació. Penseu que ara estem al novembre, penseu que la climatologia tampoc hi ajuda. Zones molt humides, molt vagues, zones de glaçades. I el que ens trobem ara, justament, doncs, amb la mitjana, és que els accidents amb cadena, la col·lisió de darrere a l'altra, per dir-ho d'una manera, és el que s'està produint més, i amb la conseqüència de que la gent queda atrapada amb aquesta carretera perquè no hi ha possibilitat de poder fer ni pas alternatiu ni per poder fer donar mitja volta per anar a buscar una ruta alternativa. Josep, tu vas ser víctima ara fa 18 anys d'aquesta C-55, no? Sí, fa 18 anys anava amb la meva família, que tornaven de la platja, i un cotxe que anava en direcció contrària, se li va marxar el cotxe i va xocar de cara contra nosaltres. I amb l'incident va morir el meu fill, el meu pare, i vam quedar greument ferits la meva mare, la meva dona i jo. Després del meu accident, jo diria que hi ha hagut uns 100 i alguna morts. Si comptessin les víctimes greus o els ferits, seria moltíssim. Josep, sobretot és la por sempre a passar per la carretera, no?, i que passi alguna cosa. Com jo dic, aquesta és la carretera dels pobres, l'han d'agafar els treballadors, l'han d'agafar els universitaris, els que no poden permetre pagar els 4 euros de la universitat que va a l'autopista cada dia. I la por és aquesta, la por és veure morir joves de la comarca i veure destrossades famílies com la nostra.